Vinga, va, som-hi, ens queden 2 dies de campanya electoral. En aquest espai de Ràdio Igualada van passant tots els candidats de les 8 formacions que es presenten a les eleccions del 24 de maig. Avui és el torn del candidat de Socialistes d'Igualada, el senyor Jordi Riba. Molt bon dia, benvingut. Molt bon dia, moltes gràcies. Què l'ha portat a presentar-se a aquestes eleccions del 24 de maig? Doncs les ganes de continuar treballant per Igualada i de dur a terme a la meva ciutat, a la ciutat que porto ja molts anys servint i a la que he viscut tota la vida, doncs, la visió o les propostes que entenem que poden ser bones per al conjunt de la ciutadania. Aquest és el principal objectiu, el principal motiu que ens impulsa a concórrer en aquestes eleccions, a sotmetre el nostre programa i les nostres propostes a consideració de la ciutadania i veure el diumenge què passa. Vostès es presenten sota el nom de Socialistes d'Igualada. Què els fa diferent a les altres candidatures? Nosaltres entenem que la part del programa, la part més important, l'element que ens diferencia i l'element que és substancial i diferencial de les nostres propostes és la part, diguem-ne, de priorització de tot el que fa referència a les polítiques socials. Entenem que en aquest moment, amb crisi i en aquesta hipotètica sortida de la crisi que està beneficiant més a uns determinats, diguem-ne, perfils, a unes determinades persones més que altres, és molt important que hi hagi polítiques en tots els nivells de govern de caràcter socialdemòcrata que permetin redistribuir les càrregues i els beneficis econòmics i socials d'aquesta situació. Tant, insisteixo, en la crisi que hem tingut com en la hipotètica sortida de la crisi en el moment i en la mesura que es produeixi. Aquesta crisi ha comportat un increment de la desigualtat. No tothom l'ha patit igual. Hi ha hagut molta gent que ha tingut moltes dificultats, menys recursos, i hi ha hagut una poca gent, uns quants, que han seguit incrementant els seus volums, els seus nivells de riquesa, a nivell general. Per tant, estem absolutament convençuts que l'única forma que hi ha per rebatre, per combatre, per compensar aquesta situació, és la posada en funcionament de polítiques de caràcter socialista, de caràcter socialdemòcrata, que redistribueixin, equilibrin, garanteixin la igualtat d'oportunitats entre la ciutadania i que això també té un pes, té un paper rellevant, especialment en l'àmbit municipal, en el que aquestes polítiques tenen cabuda i al nostre entendre són absolutament necessàries. Senyor Riba, la mida importa? El tamany importa? Li dic pel seu logo, el logo del PSC. No és un tema de tamany, això ja fa córrer molt de tinta, diguem-ne, això de les sigles i les no sigles. Jo sempre ho he dit, diguem-ne, i en tot cas el tamany de les sigles va d'acord amb allò que he dit sempre. Els partits, entenc, i la nostra candidatura entenem que són i han de ser un instrument al servei d'un projecte, d'unes idees, d'un model. No són el fi. Al nostre entendre no són el fi, però això m'ho ha sentit vostè i m'ho han sentit segurament molts oients dir-ho infinitat de vegades en eleccions, en campanya i fora d'eleccions. Per tant, el que nosaltres estem absolutament convençuts que el que importa és les propostes. Aquestes propostes nostres són socialistes, mai ens hem amagat i a aquestes alçades no es tracta d'això, precisament ho hem dit amb claredat diàfana, que som socialistes. Ara, som socialistes que tenim una visió oberta del que és i ha de ser la política, integradora a altres persones que comparteixen aquesta ideologia, més enllà del que són les sigles o les estructures d'un partit, que torno a dir, jo crec que són absolutament, el meu i tots, necessaris, però cada vegada més insuficients i que hem de fer plantejaments en aquest sentit d'obertura que permetin a altres persones més enllà de la militància o de la pertinença estricta a una organització política com són els partits, però sí compartir un programa, uns plantejaments, una visió de la ciutat i voler en aquest sentit implicar-se i compartir-la. Per tant, entenc jo que aquesta minimització del logo, a la mínima expressió, és voluntària. De fet, si miràvem els cartells del debat de l'Ateneu, tots des de la darrera fila es veien a la perfecció excepte el seu. No, el que es veu ja molt bé era els socialistes d'Igualada, que és el que nosaltres plantegem i proposem i defensem amb total i absoluta claredat. No es tracta d'amagar o de no amagar, es tracta del contrari, de posar més èmfasis en el que som i el que representem els socialistes d'Igualada. Per tant, no es tracta del que és petit, sinó del que és gran, que és el que fa èmfasi justament en aquest concepte socialistes d'Igualada. Vostès es presenten com l'alternativa realista. Pot ser alternativa un cap de llista que ha estat 12 anys en el govern municipal, amb responsabilitats de govern i 4 anys a l'oposició, que finalitzarà aquest proper mandat amb 20 anys a l'Ajuntament d'Igualada?
som alternativa, sense cap mena de dubte, al govern i el que s'ha fet al govern al llarg d'aquests 4 darrers anys, el govern de Convergència i Unió i Esquerra Republicana. Som l'única candidatura en aquest sentit que plantegem propostes diferents i que no hem compartit l'acció de govern al llarg d'aquests darrers 4 anys i, per tant, som els únics que, a més, manifestem aquesta voluntat o aquesta vocació de que el nostre programa es dugui a terme, és a dir, vocació de governar. Per tant, en aquest sentit entenem que som l'alternativa realista per a les nostres propostes, malgrat ser que ho són agosarades i clarament ubicades en aquest àmbit ideològic progressista i socialdemòcrata, entenem al mateix temps, i és un element que ens ha preocupat, que són i han de ser realistes, factibles, es poden dur a terme. I per això l'experiència en aquest sentit també és un valor afegit, perquè som conscients, sabem des de l'experiència d'haver estat uns anys al govern quines són les possibilitats reals, que són moltes, però les reals de dur les propostes que plantegem a terme i convertir-les en realitat. Siguin quins siguin els resultats el 24 de maig, vostè estarà aquests 4 anys a l'Ajuntament d'Igualada? La intenció i la voluntat és que sí. Quan un es presenta a les eleccions jo entenc que ho fa amb el compromís de complir aquest contracte amb la ciutadania. Jordi Mamén ho va fer fa 4 anys. Sempre, ara anava a dir-li, pot haver-hi circumstàncies que facin que algú hagi d'assumir responsabilitats respecte a uns resultats electorals. I jo crec que en aquest cas que vostè esmenta, justament la decisió que va prendre l'honora des del punt de vista de l'assumpció de responsabilitats que, per altra banda, sovint es reclama en els polítics. Però la intenció ha de ser la de mantenir el compromís d'estar a les dures i a les madures, d'estar en el govern si la ciutadania t'atorga la confiança i d'estar en el paper d'oposició, que també és molt important si la ciutadania creu que és el paper que has de jugar. Per tant, més enllà de circumstàncies concretes que puguin passar, com les que vostè esmentava, que torno a dir honoren, em sembla, qui les fa, la intenció, la voluntat i la vocació és estar aquests 4 propers anys al servei de la ciutadania, allà on la ciutadania cregui que hem d'estar. Què guanya la ciutat d'Igualada amb un alcalde socialista? És que creiem que guanya una visió, com li deia, d'una ciutat amb major equilibri social i territorial. És la nostra obsessió, la nostra raó de ser, i així l'hem fet, l'hem dut a terme. Em sembla que els fets ens avalen en aquest sentit, amb la possibilitat de posar damunt de la taula obra de govern feta en els anys que vam tenir responsabilitat de govern, per la confiança que ens va fer la ciutadania, que van tendir, que van aconseguir, si vostè em permet, en molt bona mesura i en molts àmbits, aconseguir una ciutat molt més cohesionada, molt més equilibrada des del punt de vista territorial i des del punt de vista social, tant amb actuacions des del punt de vista urbanístic, que van aconseguir a través de la construcció de ponts, escales, ascensors, físics i mentals, desfer, tombar molts dels murs físics i mentals que a la ciutat encara hi havia fa no masses anys, i també des del punt de vista social, amb la posada en funcionament de serveis públics que entenem que també han estat útils, han estat al servei d'aquesta major cohesió social, d'aquesta major igualtat d'oportunitats i d'aquesta, diguem-ne, major o menor, en aquest cas, desigualtat a partir de la funció que fan els serveis públics municipals. Llavors, per què creu que vostès van perdre les eleccions fa 4 anys? Ja m'agradaria saber-ho, diguem-ne, però això és molt complicat d'analitzar. Però deuen haver fet autocrítica, suposo. Sense cap mena de dubte, n'hem fet molta i em sembla que vostè ho ha vist en diverses ocasions que jo mateix l'he fet sense cap mena de dubte. Nosaltres jo crec que vam tenir diverses situacions que ens van portar en aquest punt, tant accions de govern que vam dur a terme, que o no estaven prou ben fetes o no van ser ben explicades i ben enteses, o una combinació de tot plegat segurament, i sense cap mena de dubte també uns condicionants de nivell general, més enllà de la ciutat, que afecten la política general, que han situat els socialistes doncs no en el millor dels escenaris des del punt de vista electoral. Jo crec que en aquest sentit fa 4 anys va concórrer un seguit de circumstàncies, totes elles les que li acabo de dir, que van fer una barreja, van fer un mix que ens va portar doncs, en aquest molt mal resultat que vam tenir. Parlant en el seu programa electoral de l'autèntica herència socialista, el campus, l'escola d'infermeria, el Fordy Health, l'IES Badia i Margarit, l'Anella Verda, alguna cosa deu haver fet el govern municipal, suposo, no? Alguns d'ells sí els ha acabat, molts d'ells finançats i projectats, altres els ha rotulat molt bé, com l'Anella Verda. Bé, no, ho valoro positivament. Aquest govern s'ha centrat molt en la crítica, ho he dit moltes vegades, a fer d'oposició. La crítica constant i recurrent encara a l'acció del govern anterior, més que mirar endavant i fer i formular i plantejar propostes i projectes. Aquests estan, tots els que vostè ha esmentat, ancorats en projectes, insisteixo, redactats, conceptualitzats
projectats i la majoria d'ells finançats o fins i tot executats ja en èpoques anteriors. I em sembla bé que s'hagin executat, perquè tots ells amb tota seguretat són projectes de ciutat. En tot cas, el que nosaltres hem objectat és en aquest, diguem-ne, plantejament o en aquesta patrimonialització que de fet s'ha fet des del govern. De tota manera, permeti'm que el que em preocupa més no és tant la reivindicació d'això, que crec que és necessària fer-la, com a projectes de ciutat, no com a projectes d'un o altre partit, és la manca total i absoluta de la definició de noves propostes. O sigui, el govern de Convergència i Unió i Esquerra Republicana, en aquest sentit, han continuat alguns d'aquests projectes que vostè esmentava, però han estat durant el mandat i fins i tot en campanya bastant escassos des de la definició de nous projectes de ciutat. Un cop redactats, un cop executats, millor dit, un cop realitzats aquests projectes, la ciutat necessita la definició de nous projectes que nosaltres entenem que han de configurar el model de ciutat dels propers anys, que nosaltres entenem que manquen i que no estan posats damunt de la taula i que seria absolutament necessari que així fos. El World Trade Center i el deute de l'Ajuntament també seria l'herència socialista? El deute de l'Ajuntament és el que explica justament que en aquests moments tinguem moltes d'aquestes coses que ara el govern treu pit, estan finançades justament amb recursos públics que es van obtenir d'aquesta manera, o molts altres, com el carrer del Rec. Sovint el projecte més important que s'ha fet a la ciutat els darrers molts anys i que ha hagut de ser finançat i que per tant forma part d'aquest deute que tant es queixa, és algo que per altra banda sempre ens agrada pensar que ha estat allà tota la vida, com és el carrer del Rec. El carrer del Rec va costar moltíssims diners que es van haver de pagar i formen, ja et dic, la part més important d'aquest deute municipal. Per tant, el deute és l'herència i és l'herència, sobretot, tots els projectes, infraestructures i serveis que s'han pogut fer, que eren absolutament necessaris a la ciutat i que per fer-los s'han hagut de pagar, s'han hagut de finançar. La ciutat d'Igualada va estar durant els primers anys, gairebé 2 dècades de la democràcia, absolutament adormida, sense dur a terme les infraestructures, els serveis, els equipaments que la majoria de ciutats des de la recuperació de la democràcia van dur a terme. Ja no ens en recordem de la paràlisi de la ciutat dels anys 80 i una part dels 90. Després hem hagut de córrer molt més que altres ciutats, assolir per equiparar-nos a aquestes, hem hagut de córrer, fer en molt menys temps allò que altres ciutats havien fet en 20 anys. Per la manca, com lligo amb la pregunta anterior, per la manca de definició, de plantejament, d'iniciativa des del punt de vista de la definició de projectes de futur, nosaltres entenem que estem tornant a una situació d'aquest tipus de paràlisi com la que teníem als anys 80, amb manca de la capacitat d'iniciativa de plantejar aquests projectes. Per tant, el que em sembla rellevant és el deute, és perquè s'han fet aquells projectes que la ciutat calia, necessitava, per equiparar-nos a altres ciutats, s'han hagut de fer més ràpid, perquè vam perdre més de 10 anys, gairebé 15 anys de paràlisi als anys 80 en aquest sentit i en aquesta ciutat, i per tant s'ha hagut de fer més ràpid. A World Trade Center, herència socialista, el govern diu que vostès han llançat 3 milions d'euros a les escombraries. World Trade Center jo crec que és un projecte, i ho segueixo pensant, no tant el World Trade Center, sinó la definició urbanística que en el seu moment es va fer, per cert, per unanimitat, planteja, i en aquest sentit encara planteja, perquè urbanísticament és així, que la ciutat necessitava, com per exemple es va fer a Sabadell amb l'Eix Macià, un eix en el que es definissin nous usos, nous espais de centralitat des del punt de vista de la possibilitat de la creació de l'entorn dels edificis, dels equipaments, capaços d'encabir un determinat tipus d'economia que, per altra banda, està creixent a la nostra ciutat, un tipus d'indústria o serveis o indústria neta, que tenen dificultats a trobar emplaçaments adequats amb les infraestructures, amb els elements de representació necessaris perquè es puguin ubicar i desenvolupar. I moltes d'aquestes empreses, en alguns casos, o han marxat de la nostra ciutat o en alguns casos han estat en risc de marxar. A nosaltres ens sembla que segueix sent perfectament vàlid que la ciutat ha de tenir un espai, com torno a posar el model que en el seu moment es va plantejar de Sabadell, a desenvolupar-hi un equipament d'aquestes característiques. Lo fàcil, en l'eix de l'Avinguda de Catalunya, hagués estat, i els cants de sirena, cregui'm, que eren molt importants. Tant ho eren que fins i tot vam haver de tirar endarrere un projecte d'aquestes característiques, heredat de l'època de l'últim govern anterior en aquest de Convergència i Unió, era construir-hi pisos. Durant la bombolla immobiliària, lo fàcil, i des del punt de vista econòmic,
tremendament rentable hagués estat que l'Ajuntament hagués posat, hagués venut o hagués promogut, diguem-ne, la construcció de 500 pisos, com hi havia un projecte per fer. Ens va semblar que lo important, lo interessant, lo estratègicament necessari per la ciutat era no anar per lo fàcil i rendible econòmicament, que era fer-hi pisos, sinó anar per allò que, encara que fos més difícil, ens semblava que estratègicament, des del punt de vista de la definició d'un model econòmic equilibrat, era més interessant per a la ciutat, com era construir un eix direccional que encabís aquest tipus d'activitat, que pogués encabir-la. Sense cap mena de dubte, a Igualada, a tota la Catalunya i a mitja Europa, per no dir la totalitat, aquests anys que hem passat han estat anys de forta crisi econòmica, social i sobretot, i en primera instància, des d'aquest punt de vista, immobiliària en la que ha estat impossible desenvolupar projectes d'aquestes característiques. Aquí el que hi havia era un projecte redactat, un projecte arquitectònic, que és el que es va gastar en l'ànim i en la línia d'anar desenvolupant aquest projecte, que està redactat i que té el seu valor. Tant llançats o no llançats, aquests diners estan en la mesura del que qui tingui la responsabilitat de govern vulgui executar-los o no. L'executarà vostè si és alcalde? Jo segueixo pensant, permeti'm acabar l'argument i després li contesto sense cap mena de problema. Nosaltres seguim pensant que un cop superada aquesta crisi la ciutat continua tenint una necessitat i seria un actiu des del punt de vista estratègic disposar, desenvolupar aquest eix a imatge i semblança, ja li dic, per no complicar-ho més, del que és l'eix Macià de Sabadell. Seguim pensant que aquesta idea és bona, aquest eix direccional és una idea encertada. Ens hem d'adequar al moment i en aquests anys ha estat impossible. Jo segueixo pensant que aquest eix, que aquesta avinguda és un lloc òptim a nivell de centralitat de la Conca per desenvolupar-hi un projecte d'aquestes característiques. Segueixo pensant-ho fermament des del punt de vista del model econòmic que crec que hem de tenir. Més diversificat, més equilibrat, amb major aportació per càpita en el PIB des del punt de vista d'alguns dels sectors que crec que s'han de potenciar i s'han d'incrementar en pes relatiu a la nostra economia i per tant segueixo pensant que és un projecte adequat. El concepte del que dèiem aquí i el que urbanísticament està definit. Jo crec que seria interessant abordar un cop els projectes immobiliaris depassin la frontera de la Barcelona i de l'estricta àrea metropolitana en la que aquests projectes estan començant a caminar, un cop aquesta recuperació del sector immobiliari travessi el coll del Bruc i pugui arribar més enllà del que ja s'està produint en aquests moments, segons les informacions d'àmbit econòmic, estrictament a l'àrea metropolitana, jo crec que en prudència, per fases, de la manera que sigui, és interessant, és convenient, és al nostre entendre el més positiu que podria passar és desenvolupar-se en aquest eix un projecte d'aquestes característiques amb una visió, sobretot no immobiliària, sinó amb una visió de model econòmic, de model productiu. En el programa electoral vostès també diuen que si assumeixen l'alcaldia aplicaran la moció de la PA per sancionar aquelles entitats bancàries que tenen pisos buits per espai de més de 2 anys. Es poden sancionar bancs amb els quals l'Ajuntament d'Igualada, per exemple, hi té crèdits? Sense cap mena de dubte, es pot fer. Però no crec, el nostre compromís és aquest, de tota manera no crec que sigui el més important. Jo crec que és important perquè el nombre d'habitatges en mans de les entitats financeres és important i els habitatges han d'estar al servei d'allò per al qual estan construïts, que és que hi visqui gent. És una qüestió de sentit comú i una qüestió elemental. I per tant em sembla que les administracions han de fer complir les normes a tothom, igual que si un es passa un semàfor en vermell i el veu la policia i li posarà una multa, doncs si la llei diu que els habitatges han d'estar al servei de que estiguin utilitzats i una propietària, en aquest cas un banc, no ho fa i la llei diu, la normativa, diu que això no és possible, doncs se li ha d'aplicar la normativa igual que a qualsevol altra persona física o jurídica, qualsevol altra persona ciutadà. Per tant, aquest és l'element. Nosaltres, de tota manera, amb el tema d'habitatge fem molt més èmfasi en la posada en funcionament de mesures que entenem que van o han d'anar a canviar o a millorar la situació estructural. La nostra ciutat és una ciutat que té, des del punt de vista objectiu, una mancança clamorosa d'habitatge de lloguer i en especial d'habitatge de lloguer social. Per tant, entenem que hem de posar en funcionament polítiques que tendeixin a revertir aquesta situació, modificar-la, com és el tema de la proposta que fem de la subvenció per la rehabilitació d'habitatge, per tal de que hi hagi un procés de recuperació d'habitatges buits en mal estat de forma prioritària i que, a més, com a compensació o contrapartida a l'obtenció d'aquests recursos públics, tant de l'administració local com en l'ajuda en la gestió dels tràmits per adquirir, diguem-ne, o per
percebre ajudes d'altres administracions, de la Generalitat, de l'Estat, de l'ICO, entenem que ha d'haver-hi una contrapart, una compensació, si la societat t'ajuda econòmicament a millorar el teu patrimoni, ja m'està bé, però ha d'haver-hi una compensació posant aquest habitatge, un cop rehabilitat, un cop millorat, a disposició de la comunitat, de la societat, de la ciutat en definitiva, durant un període de temps just i equilibrat els diners obtinguts per millorar-lo en règim d'habitatge de lloguer social, per tal de revertir, de compensar, de retornar una part a la societat aquesta percepció de recursos. Per tant, ens sembla que això pot, d'una forma més ràpida, incrementar de forma ostensible el nombre d'habitatges disponibles en règim de lloguer social i, en aquest sentit, incrementar l'oferta d'aquest tipus d'habitatge fins als límits o fins als paràmetres o fins als percentatges d'habitatge d'aquestes característiques que necessitem a la ciutat per atendre les necessitats que hi ha. Per tant, em sembla que no és només un tema d'eslògan des del punt de vista de les sancions als bancs, sinó em sembla que en aquest sentit s'ha de fer complir la normativa com a tothom, però sobretot s'han d'adoptar mesures de caràcter estructural que modifiquin la situació i permetin que hi hagi una oferta equilibrada i que garanteixi des d'aquest punt de vista la possibilitat d'accés a un habitatge digne a la totalitat de les persones de la nostra ciutat. Això no és un invent, són polítiques que estan inspirades en directives europees que indiquen que això s'ha de fer així. El sector de la construcció a un país tan, per altra banda, admirat o imitat com Alemanya, es centra en el 80% de l'activitat del sector de la construcció en l'àmbit de la rehabilitació d'habitatge. La patronal espanyola, la COE, té informes recurrents sobre la possibilitat, la capacitat, l'efecte multiplicador que tenen polítiques d'aquestes característiques i sobretot la capacitat de generació d'ocupació que té. Per tant, em sembla que és una política que s'hauria d'adoptar de forma urgent i immediata a la nostra ciutat. Pel que fa al pla general, en aquest tema diuen en el seu programa electoral que Igualada necessita un nou pla urbanístic que dibuixi la ciutat dels propers 20 anys i ho farem amb diàleg, consens i participació, que és el que no vam fer el 2010. Diàleg, consens, participació? El 2010 vam fer el que havíem fet sempre amb l'urbanisme, que és fer-lo de forma rigorosa, de forma responsable i de forma, sobretot, aïllada a les pressions i als interessos. I era el mètode que sempre havia funcionat de forma excel·lent per evitar a Igualada que hi hagués hagut mai la sensació de que es feien vestits a mida. En el nostre mandat tenim la gran avantatge, diguem-ne, que a nivell urbanístic, la gestió urbanística va ser sempre impecable, impol·luta, fora de qualsevol ombra de dubte o de suspicàcia de que es feien favors o vestits a mida. No podem dir el mateix ara. En el pla general vam aplicar el mateix mètode i amb tota seguretat no era el mètode adequat. En el com, en el procés, en el procediment d'elaboració i redacció del mateix, doncs no vam saber veure que ho havíem d'haver fet d'una altra manera, independentment del resultat, del contingut que després es va produir. Per tant, el que plantegem ara és que ha d'haver-hi un procés de diàleg i de consens en la mesura del possible, sobretot en la definició del què. El planejament urbanístic entenc que té, vista l'experiència que vam tenir fa 5 o 6 anys, té dues vessants. És molt més fàcil parlar i arribar a nivells de consens quan es parla sobre el què es vol fer, el què vol dir quins usos volem dotar en els espais, quins habitatges o quins tipus d'habitatges, quins coeficients d'aprofitament s'han de tenir o s'han de deixar de tenir, sense posar ratlles sobre el plànol. En el moment en què a nivell urbanístic vostè té un plànol de la ciutat en el qual hi ha dibuixades finques que tenen propietaris i els tècnics, que són els únics que poden fer-ho, comencen a dibuixar ratlles aquí al damunt, aquí i a tot arreu entrem en un procés complex, delicat i problemàtic. Qui es pensi que la redacció d'un nou pla general és o pot ser un camí, diguem-ne, de roses, si es fan les coses com s'han de fer, és impossible. No per saber-ho fer millor o pitjor, sinó simplement perquè hi ha una realitat que afecta o pot afectar en alguns casos a quelcom tan crític, tan important, tan delicat com són les propietats. Per tant, nosaltres entenem que ha d'haver-hi un procés previ de definició del què volem pel conjunt de la ciutat i per cada un dels seus espais. I s'ha d'aproximar en l'acord, en el consens, en la mesura del possible, sobre aquests criteris, sobre aquests què volem. Perquè després, quan fem l'encàrrec a les persones que poden i saben fer-ho, que són els tècnics, propis o externs, això, o una mixtura de les dues coses, tinguin clar quin és l'encàrrec del què se'ls demana que facin.
però nosaltres tenim clar i no volem enganyar en aquest sentit a ningú en la mesura en què aquí i arreu, a tots els plans generals, a tots els POMs que s'han fet dels darrers anys, quan arribes en aquesta fase de la concreció és una situació, un procediment complex, delicat i potencialment problemàtic. Ciutats de les nostres característiques han tingut 2 i 3 aprovacions inicials dels plans generals, és a dir, les modificacions que es fan a partir de les al·legacions dels veïns es compten per milers sovint i modifiquen tant els plantejaments d'aprovació inicial dels planejaments que la norma és que s'hagin de fer diverses aprovacions inicials. Per tant, són processos complexes. Ara, entenem que per minimitzar això ha d'haver-hi aquest procés, com li deia, de consens sobre el què. Què volem i on ho volem. I després passar a la fase del què, que és la que entenem nosaltres potencialment més complexa. On volen les adoberies? Perquè queda clar que el nou parc de la innovació del cuir i la marroquineria no les volen. No, nosaltres vam votar a favor de la recerca d'un emplaçament que permeti la reubicació dels adobers. Per tant, no em confongui, diguem-ne, el que jo he dit i el que nosaltres hem fet. El que hem dit en aquests moments és que no tenim gens clara i que no compartim la visió de la concreció del lloc en el que s'està plantejant aquest fet. Per què? Per proximitat amb les zones residencials. Entenem que sempre ho hem dit, que a nivell urbanístic ens havíem de coordinar amb l'entorn i que una de les conseqüències de la manca de coordinació a nivell urbanístic amb la conca d'Òdena ha estat el fraccionament dels polígons industrials. Tenim una conca d'Òdena plena de petits polígons que han anat salant al territori, i és el que tenim. L'hem de gestionar, l'hem d'ocupar, l'hem d'omplir i hem de fer de la millor manera que sapiguem, sense cap mena de dubte, amb total convicció. Ara, ens hem de plantejar si és el millor model possible. I sobretot, doncs que aquest no el podem canviar perquè ja ho tenim, si d'aquí en endavant hem de continuar amb el mateix model de construcció de petits polígons fraccionats i repartits, o hem de tendir a nivell general de la conca d'Òdena, si hem de créixer amb sòl industrial, que jo crec que sí, fer-ho de forma coordinada i de forma conjunta. Serà més fàcil de definir sòl industrial adaptat a les necessitats de la indústria del segle XXI en el que ens estan demanant en aquests moments. Serà molt més fàcil dotar-lo d'infraestructures i serveis de tota mena, serveis elèctrics, serveis de telecomunicacions, serveis de comunicació, si tenim una zona industrial o unes zones industrials grans i potents, que no passi ens continuem dedicar-nos a fer petites zones comercials industrials disperses per al conjunt de municipis. I entenem que en aquest emplaçament que es planteja la proximitat amb la zona residencial de Ses Oliveres la Massa, amb la zona de l'Espel, amb les escoles que hi ha a l'entorn, amb el barri dels Set Camins, fins i tot són proximitats molt grans i que ens poden portar a reproduir el model de convivència excessivament propera entre aquestes activitats industrials i les activitats residencials que són potencialment problemàtiques. Problemàtiques en els dos sentits, per la gent que hi viu a prop i moltes vegades, com ens està passant al polígon industrial d'Igualada, limitadores de la capacitat de creixement de les empreses, perquè per la proximitat de les zones industrials tenim al polígon industrial de les Comes, per exemple, limitacions des del punt de vista dels annexos, és a dir, de quin tipus d'activitats industrials podem encabir o no en el polígon industrial. Per tant, si tornem a reproduir aquest model d'ajuntar excessivament a prop a base de petits polígons dispersos, entenem que reproduïm aquest model que nosaltres no hem compartit mai. Entenem que hem d'anar a aquest altre model. Em preguntava també, perdoni, a part del tema dels adobers, estàvem parlant del pla general. Sí, bé, doncs en aquest sentit el tema de... i el REC, ens sembla que s'hauria de fer. Ens sembla que el REC, un cop donada sortida a la reubicació dels adobers, nosaltres plantegem i seguim plantejant la possibilitat i la major idoneïtat de buscar en zones industrials ja planificades i executades la possibilitat de traslladar aquestes indústries que vulguin fer-ho o a altres de sectors annexes que vulguin implantar-se en el nostre territori aprofitant la proximitat de la producció de la matèria prima com és la pell curtida. Per tant, seguim pensant que és molt més interessant, molt més econòmic aprofitar sòl industrial buit que en aquests moments tenim, dotant-lo de les característiques o dels serveis, de les condicions que permetin aquest trasllat que tornar en aquest model de fraccionament de zones industrials que li deia. Un cop això
plantejat i garantit, que és una qüestió, diguem-ne, que ve d'antic. Nosaltres creiem que el barri del Rec, que ocupa 300 hectàrees, pràcticament una tercera part, un 20 i un 30% de la superfície de tota la ciutat, és una zona en la que ha d'haver-hi usos mixtes. Usos mixtes vull dir usos residencials i sobretot una gran capacitat o una gran disponibilitat de sostre, d'espai, per encabir activitat econòmica compatible amb aquesta convivència en zona residencial. Per tant, un determinat tipus d'indústria neta o determinat tipus de serveis que són compatibles. Nosaltres diem en aquest sentit, i en el seu moment va ser molt criticat i un procés de gestació també molt complex i criticadíssim, i ara per altra banda admirat i molt, i en part per aquells que ho van criticar en la seva gènesi, el 22@. És un exemple que creiem des del punt de vista dels usos que s'ha dotat en aquest barri, el Poble Nou de Barcelona, interessant, no des del punt de vista de la concreció. És a dir, quins usos es poden fer en aquest moment al Poble Nou? Ens sembla que és interessant aquest model. Des del punt de vista del com, és el que li deia abans, la diferència entre el què i el com. El què s'hi ha fet ens sembla interessant. El com entenem que no té res a veure. El barri del Rec ha de tenir, ateses la seva complexitat i la seva singularitat, una definició del com es du a terme això absolutament diferent, que no té res a veure amb la que s'ha fet al Poble Nou amb el 22@, però des del punt de vista del què s'està fent el 22@ ens sembla que és inspirador i interessant com a usos que entenem que podrien ser o que haurien de ser interessants per al barri del Rec. Ràpidament, perquè encara tinc alguns temes per posar-li sobre la taula. També diuen en el programa electoral nous centres cívics, impulsarem espais cívics municipals a les Comes, Sec Camins i Poble Sec. D'on pensen treure els diners per realitzar tot això? És un espai. Un sol. Sí, que doni servei a la zona nord-oest de la ciutat. És la zona que concentra una quantitat més important de persones, de població, i que, per altra banda, històricament, un cop resolts fa 20 anys la necessitat de dotar el barri de Fàtima d'un equipament d'aquestes característiques o al centre de la ciutat, de l'equipament cívic centre fa 10 anys, entenem que cal dotar-lo d'aquests serveis. Al mateix temps, aquest equipament que ha de donar servei en aquesta zona nord-oest, en aquests barris de Set Camins, les Comes i Poble Sec, entenem que ha de ser també l'espai per conjuntament implantar-hi o ubicar-hi una nova biblioteca municipal. El Pla d'Equipaments Culturals de Catalunya, de forma objectiva, estableix quantes biblioteques o quants metres quadrats, si vostè vol, de biblioteca calen a Catalunya per tal de donar serveis a la població en funció dels seus habitants. Els metres quadrats de biblioteca que tenim a Igualada per 40.000 habitants amb la biblioteca central estan absolutament fora dels paràmetres, molt per sota dels mínims que hauríem de tenir. Per tant, per equiparar-nos, el que li deia abans, el que tenen el conjunt de ciutadans del nostre país des del punt de vista de biblioteques, necessitem una nova biblioteca per no quedar-nos enrere en un equipament i en un servei públic d'aquestes característiques que entenem nosaltres bàsic i vital. Per tant, entenem que s'ha d'ubicar en aquest espai. Hem de trobar els recursos per fer-ho de forma raonable. Per això, per exemple, plantegem optimitzar al màxim els recursos construint aquest equipament per donar servei en aquests barris, però amb aquesta doble funció per tal de precisament optimitzar els recursos per fer-lo realitat. Ja l'he dit d'aquesta manera perquè tenen redactat literalment correcte. En el seu programa electoral. Per altra banda, si vostè hagués estat alcalde, com hagués gestionat el pollastre de l'espai Pol Somnis? Nosaltres vam, vista la... A més, puc parlar, diguem-ne, amb coneixement, ben fet, no com hauria fet, sinó què vaig fer. De forma discreta i de forma prudent, perquè em sembla que és com s'havia de fer, però en el moment en què hi havia l'amenaça del desallotjament vigent, abans que a nivell processal hi hagués els canvis que van evitar que hi hagués aquest desallotjament, a nosaltres ens va semblar que no era correcta la inhibició que l'Ajuntament feia en aquest problema i ens va semblar que era convenient o positiu, però ho vam fer amb absoluta discreció. Per tant, ara segurament li explicaré per què m'ho ha preguntat, si no, no ho hauria explicat, algo que no en vam fer en absolut cap mena de publicitat. Nosaltres vam plantejar una proposta i la vam plantejar tant amb els joves que estaven en aquells moments allà, o alguns dels joves, els que vam poder veure i els que vam poder parlar, i vam plantejar-ho, per altra banda, a la propietat i a sectors, diguem-ne, a l'entorn de la propietat. Ens semblava que hi havia la possibilitat d'arribar a algun tipus d'acord que permetés resoldre la situació sense anar per la via judicial
I el que vam fer va ser això que li acabo d'explicar. I vam plantejar a una part i a l'altra, intentant mediar en el conflicte que hi havia, insisteixo, just abans de l'amenaça de desallotjament, que era una situació que ens semblava i ens sembla que era absolutament indesitjable per als afectats i per al conjunt de la ciutat. I vam fer això. Per tant, com hauria actuat? Doncs fent el que vaig fer sense tenir responsabilitats de govern. Cal Badia és una bona resposta a la demanda d'espais pels somnis? Jo crec que no hauria de ser plantejat com a resposta a l'espai dels somnis. Però s'ha venut com una resposta. De fet, Cal Badia sorgeix després de la reclamació d'espais pels somnis. Crec que no hauria de ser, per tant li estic donant per suposat que entenc que és. Jo crec que si definim que hi ha una necessitat d'aquestes característiques i que aquest és l'emplaçament adequat, que em sembla correcte, ho hem recolzat en tot moment, i que aquest és el mètode a través d'aquest procés participatiu de definició dels usos, del model de gestió, etc., doncs benvingut, però em sembla molt més positiu fer les coses plantejades en positiu, no de forma reactiva. Perquè si les coses es plantegen de forma reactiva en contraposició a, sempre tenim a la gènesi i a la base una cosa, un element que pot fer-la anar coixa, diguem-ne. Per tant, torno a dir, hem compartit aquest procés de definició de Cal Badia, però ens sembla que s'ha de plantejar en positiu, sense condicionants, sense elements a la base que li condicionin el seu desenvolupament, com el fet de ser una resposta, una reacció a una altra cosa. Per acabar, si Marc Castells acaba governant, per exemple, en minoria els propers 4 anys a la ciutat d'Igualada, vostès estan disposats a arribar a acords per aprovar i tirar endavant ordenances fiscals i pressupost? Allò que diuen aquell acudit, com ha canviat el cuento, no? Fa 4 dies estàvem parlant d'uns altres escenaris, oi? Però bueno, no, nosaltres, li explico, la nostra voluntat és vocació de govern. La vocació de govern es té si es té la possibilitat de governar i es té si no es té la possibilitat de governar i s'està a l'oposició. Primera consideració. La nostra formació política i socialistes d'Igualada som una proposta que tenim clarament voluntat de governar. Torno a dir, es governa si es té la majoria per fer-ho, però la vocació es manté si estàs a l'oposició. Primera consideració. Segona consideració, la nostra proposta, el nostre plantejament és, i només serà possible entrar en vies d'acord, amb governs que duguin a terme plantejaments des del punt de vista polític clarament progressistes i que vagin en sintonia amb els plantejaments d'esquerres i progressistes, prioritzant les qüestions socials que nosaltres tenim. Per tant, estarem disposats, diguem-ne, a col·laborar govern o oposició, des del govern o des de l'oposició, amb aquests plantejaments, amb aquests criteris. No podria ser d'altra manera. A vostè li agrada córrer maratons, curses de fons... Aquesta campanya electoral, per vostè, se l'ha pres com una cursa de fons, que n'hi ha que han començat potser molt a l'esprint i a mesura que arribem al 24 de maig es van desinflant i vostè té la sensació que ha anat a un ritme constant? Deu ser que l'experiència en curses de fons també serveix i ajuda en la política. Perquè jo crec que cadascú fa el que bonament pot en una campanya electoral. És un procés molt complicat, molt complex. I a vegades et surten bé les coses i a vegades no et surten bé. I tothom és bon general vist la batalla des del resultat, que encara no l'hem vist. I per tant ara estem donant moltes coses per suposat. Jo que estic absolutament convençut que tothom fa el que pot, el millor que pot. I si l'hem encertat més o menys en el plantejament de campanya, precampanya, doncs en part ho veurem el diumenge. Dic en part perquè hi ha moltes qüestions que tampoc depenen estrictament i només del que es fa a nivell municipal i altres condicionants a nivell general, a nivell de país, a nivell de situació política o de preferències polítiques que no depenen només de la capacitat o de la campanya, dels candidats, dels programes, dels equips que fem a nivell municipal. Jo estic absolutament convençut que tothom fa el que pot. De la millor manera que pot. A nivell de xifres, quins regidors li semblaria a vostè que serien uns bons resultats pels socialistes d'Igualada? No, amb això ho dic amb tota sinceritat, no he perdut, o no he esmerçat, no sé si es perd, per mi sí, ni 2 minuts ni 5 minuts a fer, més enllà dels acudits o de les converses molt disteses, absolutament cap mena de cabala sobre quins seran els resultats o deixaran de ser els resultats, si les enquestes amunt o les enquestes avall, ni en tinc, ni l'he tingut, ni l'he volgut, però no la puc pagar, entre altres coses, així de clar, valen moltíssims diners, una enquesta ben feta, i per tant em sembla que el que hem de fer, el que ens ha semblat que havíem de fer, era la millor campanya que podíem, entesa com el candidat fes el millor que sabés,
que l'equip s'impliqués i estigués treballant a totes, que ho està absolutament fent, que tinguéssim unes bones propostes, un bon programa per explicar-lo, que tinguéssim la capacitat i l'encert d'explicar-lo de la millor manera possible. Estic molt satisfet de com ho estem fent tot això i, diguem-ne, el que hem esmerçat tots els esforços, més que fer cabales sobre quin seria el resultat acceptable o no, o quin pot ser, o les porres típiques i tòpiques que aquests dies es fan amb tota la lògica, no? Perquè forma part també del ritual electoral, però escolti'm, de debò que nosaltres ens hem dedicat a lo que ens hem dedicat i el dia diumenge doncs valorarem i en tot cas, sense cap mena de dubte, li dic que bé estarà el que la ciutadania acabi decidint que ha de ser per al govern de la ciutat. Senyor Riba, hem acabat. És el torn de la Paulina Jordan, que ha observat atentament l'entrevista. I ara, Paulina, ens explicaràs què és el que has vist. Bon dia. Bon dia, Xavi, bon dia a tothom. És interessant perquè en aquest punt ja estem amb dos galls pesats, dos pesos pesats de la política igualadina, ja estem parlant de polítics experts, i amb això se reflexa moltíssim, i bon dia, senyor Riba, també, es reflexa moltíssim la seva postura. És a dir, és interessant com la gent que ja té moltíssima experiència amb entrevistes, en plens municipals i en participació pública, agafa ja una postura molt més ficada cap endavant, no? Aquest recolzament amb els colzes i també el tenir les mans sempre juntes han sigut una constant amb la postura del senyor Riba. Això què vol dir? Que ja té un equilibri absolutament dominat de la seva emoció, de la seva postura lògica, si vols dir, i sempre es centra al mig. Té les mans sempre juntes i a partir d'aquí va fent gesticulacions cap a un costat i cap a un altre. No és emocional, és una persona absolutament tranquil·la que ve les coses amb moltíssima perspectiva. Té moltíssima confiança, et mira als ulls, però hi ha coses que són interessants i que és això de les respostes llargues envers d'una pregunta que no vol. ¿Vale? Té això que tenen tots els polítics, el permítame acabar, no? Permítame acabar això. I llavors ja tenim respostes molt més llargues a preguntes molt més simples. Llavors la gent el que vol són a vegades respostes tancades, però tenim ja aquesta idea de donar moltes xifres i també es nota moltíssim el coneixement que té de la ciutat, de la situació. I clar, són anys de treballar aquí. Aquí sí que hem tingut paraules recurrents. Crisis, propostes, som socialistes d'Igualada. Això l'ho he volgut dir moltíssimes vegades. Ho hem arribat a dir 12 vegades. Som socialistes d'Igualada, no? Estructures, experiència alternativa, realitat, estratègia, modificar i futur també han sigut paraules recurrents. I si hem de tenir una frase que crec que és com un títol de l'entrevista, ha dit: nosaltres hem tingut moltíssima cura amb tot el que ha sigut el pla urbanístic. Hem tingut un pla urbanístic impecable i no pas models a mida com el tenim ara. Això crec que és un reflexe de tota l'entrevista i em sembla que és interessant. I una altra cosa més que crec que és bo dir-lo és el to de veu. De més a més, ja ens trobem amb polítics, com diem, amb experiència, i el to de veu canvia envers la seva postura. Llavors, es fica cap endavant, cap enrere, sempre les mans juntes, i té certes puntualitzacions que són importants per a ell, que vol deixar clar aquelles coses, la gent, i això crec que té un efecte molt interessant amb la gent que ens sent, sobretot, i això s'ha d'agrair perquè hi ha paraules que amb aquestes respostes tan llargues es queden molt més fixades. I crec que això ha sigut interessant, Xavi? Moltes gràcies. Moltes gràcies. Estàs d'acord? Sí, i tant. Interessant sentir com et radiografien, no? Francament, de debò, molt interessant i enriquidor. Li agraeixo moltíssim. Paulina, moltíssimes gràcies, demà t'espero. Sí, demà serà un dia interessant també. Senyor Riba, moltíssimes gràcies, molts encerts, que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres.